Hola, bona nit. Detinguts els pares d'un nadó de Montblanc per suposats maltractaments detectats a l'Hospital Joan 23 de Tarragona. La Direcció General d'Atenció a la Infància i l'Adolescència de la Generalitat assumeix la tutela del nadó de tan sols un mes i es personarà com a acusació particular en defensa dels drets de l'infant. Els Mossos d'Esquadra han obert una investigació. El nadó està ingressat en estat greu a l'UCI neonatal. Això avui justament que el sindicat majoritari de l'Hospital Joan 23 de Tarragona s'ha posicionat en contra de la construcció del nou hospital. Consideren que els actuals serveis estan infrautilitzats i volen evitar que es repeteixi el cas de l'Hospital Sant Joan de Reus. Reclamen un augment de la plantilla actual. Les obres d'ampliació de la residència per la gent gran de la Mercè de Tarragona començaran la setmana vinent. Suposaran un augment de 63 places fins a les 180. Es renovaran les 4 primeres plantes amb una inversió de prop de 4 milions d'euros. Tarragona projecta un nou model de gestió única per tots els polígons industrials de la ciutat. Ho preveu el Pla d'Acció de Promoció i Millora que s'ha presentat avui i amb l'objectiu de crear un nou model de gestió que integri les empreses dels polígons en coordinació amb l'Ajuntament amb el sistema de finestreta única. L'Arxiu Comarcal de la Conca de Barberà es podrà ampliar utilitzant l'antiga capella de l'antic hospital de Santa Magdalena. El ple municipal de l'Ajuntament de Montblanc ha ratificat la cessió de l'històric edifici on la Generalitat ja té les dependències de l'arxiu, pendent, però, d'ampliació per poder rebre nous fons documentals. Jordi Balaguer és l'escollit per deixar enrere la crisi esportiva del Club Bàsquet Valls a la Lliga EVA. El relleu de Francesc Canals a la banqueta és un vell conegut de la casa i arriba amb l'objectiu d'allunyar el perill del descens de categoria. És l'última hora de l'actualitat que ens deixa aquest dijous, aquest 14 de febrer del 2019. Comencem al Notícies 12. Benvinguts. Com els dèiem, els Mossos d'Esquadra han detingut finalment aquest dijous una parella de Montblanc per presumptes maltractaments al seu nadó de només un mes d'edat. El menor es troba ingressat en estat greu des d'aquest dimecres a l'UCI neonatal de l'Hospital Joan 23 de Tarragona. La Direcció General d'Atenció a la Infància ja ha anunciat que es fa càrrec de la tutela del nadó fins que s'aclareixi el cas. El nadó va ingressar aquest dimecres a la UCI neonatal de l'Hospital Joan 23 de Tarragona després de ser atès en un primer moment al Pius Hospital de Valls. Va ser el centre tarragoní on després d'una primera exploració al nadó d'aproximadament un mes d'edat es va activar el protocol de maltractament a infants, informant tant la Direcció General d'Atenció a la Infància com els Mossos d'Esquadra que van iniciar una investigació. Aquesta ha comportat aquest dijous a la detenció dels pares del nadó de 21 i 22 anys respectivament i veïns de Montblanc que es troben detinguts a la comissaria dels Mossos de Tarragona. Se'ls investiga per presumptes delictes de lesions i de violència física habitual en l'àmbit familiar. Pel que fa al nadó, que continua en estat greu a l'UCI de l'Hospital Joan 23, des de la DGAIA han anunciat l'obertura d'un expedient de desemparament i l'assumpció de la tutela del nadó i l'inici dels tràmits per personar-se com a acusació particular a la causa judicial en defensa dels drets de l'infant. Doncs bé, això justament avui que el sindicat majoritari de l'Hospital Joan 23 ha anunciat el seu rebuig al projecte de reforma que ha de renovar per complert el centre hospitalari. No volen que es converteixi en una versió, diuen, 2.0 dels fets ja ocorreguts a l'Hospital Sant Joan de Reus. Creuen que el nou hospital no és necessari en aquests moments perquè els serveis actuals, diuen, estan infrautilitzats. Denuncien que el projecte de reforma fins i tot reduirà els llits físics dels que disposa l'actual Joan 23. Deixar de banda la infrautilització dels serveis actuals i augmentar la plantilla per poder fer front a la demanda sanitària actual abans d'afrontar una inversió milionària. Aquesta és la proposta que es fa tant des de la CGT, sindicat majoritari a l'Hospital Joan 23, com des del grup de treball en defensa de la sanitat pública davant la proposta de la construcció d'un nou hospital a la ciutat. Un projecte al que diuen no han pogut tenir accés, però que asseguren que les primeres informacions deixen en evidència la desaparició de 34 llits físics al centre sanitari, que serien compensats per una
augment de l'hospitalització domiciliària. També manifesten que la construcció de 6 nous quiròfans, com comprendria el nou projecte, no és del tot necessària perquè denuncien que les sales d'operacions actuals estan clarament infrautilitzades. Per tot això reclamen que no es repeteixin els errors dut a terme en la construcció del nou Hospital Sant Joan de Reus. Quan passa alguna història, hem de desvestir un sant per vestir un altre, el servei se'n ressent. Després, aparec jo, no us preocupeu, soy el Salvador, us poso un hospital nou i tot veure que bé que funciona i ja la tenim liada. Ja tenim un Reus 2.0, perquè aquesta és una altra. En cas que s'acabés fent aquest nou hospital, seria de gestió íntegrament pública o seria de gestió privada? O com comentava la companya, és públic però ho gestiona una entitat privada que si pitos que si flautes. I després, això sí, per rescatar un diners públics. Un grup de treball en defensa de la sanitat pública que ha tornat a denunciar el trasllat de pacients per ser operats a altres centres com l'Hospital Santa Tecla o el Pius Hospital de Valls, amb l'únic objectiu de maquillar les llistes d'espera actuals al Centre Sanitari Tarragoní. Encara no hi ha data per l'inici d'aquest nou hospital, però sí les obres d'un altre equipament sanitari, sociosanitari, important també per les nostres comarques. Estem parlant de la reforma i l'ampliació de la residència de la Mercè, a Tarragona. Les obres començaran la setmana vinent i afectaran les 4 primeres plantes de l'edifici amb un pressupost de prop de 4 milions d'euros. Això suposarà la creació d'una 63 noves places, arribant, per tant, a les 180. S'hi habilitaran nous mòduls per a persones grans en forma d'unitats de convivència independents per 21 usuaris. També es construirà una bugaderia a la planta inferior i es faran obres de remodelació de l'espai exterior de la primera i la segona planta amb noves places d'aparcament, una zona d'ambulàncies coberta i també plataformes enjardinades. És una obra important perquè tornarem a tindre tot l'edifici, evidentment, en funcionament, cosa que han estat durant aquests anys no ha estat en funcionament. En el seu moment, ja fa 2 anys, és a dir, a partir de la Grossa, es va fer una part important com a part social i, evidentment, a la residència de la Mercè i concretament, al Tarragonès, que està mancat de places. El Port de Tarragona ha presentat avui les dades del 2018 després dels rècords de xifres del 2017 i les xifres mostren un moviment durant l'any passat de més de 32 milions de tones. Això és un 4,8, gairebé un 5% menys que en l'exercici anterior al 2017, que, com hem dit, va ser un any excepcional en tots els sentits. Si ens fixem, però, en els resultats econòmics, com poden veure, només s'ha guanyat un 1,5% menys que el 2017, malgrat aquest descens de gairebé el 5% de les tones. Això tanca un exercici positiu de gairebé 57 milions d'euros. Avui el Port ha presentat aquests resultats, els resultats de l'exercici de l'any passat. El Port de Tarragona va tancar el 2018 amb 32,4 milions de tones mogudes, gairebé un 5% menys que l'any anterior. La davallada ha vingut pel comportament negatiu dels hidrocarburs, el tràfic d'animals vius i el carbó. Per contra, va ser un bon any pels cereals i pinsos i creuers, que van assolir una xifra històrica al port, o també per l'asfalt i la fruita. En total, el 2018 es va tancar amb uns ingressos de 56,6 milions d'euros, un 1,5% menys que el 2017, després que aquest any fos, segons l'autoritat portuària, un any excepcional. La majoria de tràfics que tenim a la nostra organització han experimentat un creixement positiu que, a la vegada, la seva diversificació i no estar centrats molt en un únic tràfic ha permès que puguem encarar amb èxit el resultat d'algunes davallades conjunturals que no controlem però que es produeixen d'altres tràfics específics. L'any que ve el port invertirà 25 milions d'euros en inversions. Destaca la terminal intermodal que es farà a Puerto Centro, a Guadalajara. S'hi destinaran 3 milions i mig. Aquest és un dels projectes més importants del port en els pròxims anys per poder seguir sent competitiu. Aquesta capacitat del tràfic que ens arriba per al costat de mar, poder-lo moure cap al costat de terra amb aquesta logística intermodal i a l'inversa poder ser atractius perquè el tràfic que ve de terra opti pel Port de Tarragona per sortir. El moll de les Balears, on han d'atracar els creuers, és una de les altres inversions. L'actual president del port es manté en la línia de l'expresident Josep Andreu. Així s'aposta pel moll de les Balears, que actualment s'està redactant el projecte tècnic i la previsió és que estigui operatiu el 2021. I després fer el contradic dels Prats a la Pineda i a molt llarg termini la terminal definitiva al costat del Port Esportiu de Tarragona.
a tocar del port i també, molt important, la indústria, amb projectes també de futur. Avui l'Ajuntament de Tarragona ha anunciat que estudia l'habilitació d'una finestreta única per unificar i agilitzar els tràmits administratius de les empreses industrials. Seria com una gestió única de tots els polígons, els 6 que hi ha a la ciutat de Tarragona. I així ho preveu el Pla de Millora i Promoció dels Polígons Empresarials que s'ha presentat aquest matí. L'estudi realitzat per l'Institut Cerdà sobre l'estat i necessitats dels polígons industrials de Tarragona reclama a l'administració la figura de la finestreta única per agilitzar els tràmits com una eina bàsica per promoure noves implantacions empresarials. Conclou que és necessari que les diferents àrees administratives de l'Ajuntament amb competències vinculades als polígons industrials treballin de forma transversal i conjunta. Aventura sota el paraigua de Tarragona Impulsa per millorar les prestacions. L'Ajuntament hauria de donar una resposta més integral a les necessitats dels polígons, perquè no oblidem que els ajuntaments tenen una estructura de gestió molt vertical i molt sectorial, i els problemes dels polígons afecten o incumbeixen o atanyen a tots els departaments dels ajuntaments, i per tant això s'hauria de canalitzar a través d'una resposta única. Des de l'Ajuntament s'entoma la proposta inclosa en aquest estudi, que serveix de base per documentar un pla estratègic de millora, però no serà ja fins la propera legislatura que es podria implementar. Jo crec que és el primer repte que tindrem en el proper mandat. Vull dir, estem tancant un mandat, però estem tancant un mandat on d'alguna manera ens trobarem amb un pla, i amb un pla consensuat, amb un pla diagnosticat no solament per la part de l'administració, sinó per part de les empreses. Vol dir que en el proper mandat ja tindrem un full de ruta, que jo crec que és una de les coses positives que té aquest treball que avui es presenta. A banda de centralitzar els tràmits administratius en un únic interlocutor, el Pla d'Acció de Promoció i Millora dels Polígons, que es deriva de les conclusions de l'estudi, proposa també la integració de les empreses en associacions per coordinar millor la gestió dels polígons. Activar els canals de promoció és un altre dels eixos estratègics d'un pla que també concreta una dotzena d'actuacions específiques de millores, centrades essencialment en millores viàries als accessos de diversos polígons, la remodelació de l'eix principal al polígon Francolí o la millora del drenatge pluvial al polígon Entrevies. Actualment, Tarragona disposa de 6 polígons que abracen 470 hectàrees de sòl i que acullen 700 empreses que donen feina a prop de 6.000 persones. I avui també hem conegut la propera conversió de la sala polivalent ubicada a la capella de l'antic hospital de Santa Magdalena de Montblanc en una nova sala de prestatgeries de l'Arxiu Comarcal de la Conca de Barberà. Aquesta és la intenció del Departament de Cultura de la Generalitat i del Govern Municipal de Montblanc, que hi veuen la millor solució per l'ampliació necessària de l'arxiu. Des de l'oposició montblanquina, però, creuen que el futur de l'equipament ha de passar per buscar un nou emplaçament. Va ser l'any 2011 quan l'Ajuntament de Montblanc executava una opció de compra de l'edifici adjacent a l'Arxiu Comarcal de la Conca de Barberà, situat a l'antic Hospital de Santa Magdalena, perquè la Generalitat hi pogués dur a terme l'ampliació de les instal·lacions de l'arxiu. Gairebé 8 anys després, i un cop descartat aquest primer projecte per les afectacions d'inundabilitat de l'immoble on s'havia d'ampliar l'arxiu, aquest ja ha estat enderrocat, emmarcat en el projecte de reforma de la zona del Pont Vell, i cal buscar una nova solució per a l'ampliació. La intenció de la Generalitat i del Consistori Montblanquí és que aquesta es faci a la capella adjunta a l'actual arxiu, dins del mateix recinte de Santa Magdalena, on s'ha de procedir a la instal·lació de prestatgeries compactes. Una intenció que el govern montblanquí va ratificar al plenari d'aquest dimecres a través d'una moció, on va defensar que aquesta ampliació és imprescindible, tant per ampliar la capacitat de dipòsit de l'arxiu com per renovar i millorar el circuit documental. La majoria d'actes se fan per una qüestió de que és molt un espai més cèntric, la sala de les Corts Catalanes, l'espai de Santa Magdalena s'hi realitzen 2-3 actes anuals. Creiem que l'opció més bona és aquesta, per la situació també de no fer més despesa econòmica. La moció va comptar amb els vots favorables del govern i el PDeCAT, mentre que la FIC es va abstenir i la CUP hi va votar en contra. Des de totes les formacions, però, es va posar en dubte la idoneïtat de l'espai i es va reclamar que el futur de l'arxiu passi per un nou emplaçament fora de l'actual. Nosaltres creiem que hi ha cert que és que els arxius demanen que estiguin tots al mateix bloc, per entendre's, al mateix edifici, i nosaltres creiem, veiem, per exemple, el Santuari de la Serra, que seria una bona opció, i creiem que hi ha altres opcions. És un espai que, tot i que la sala dels Corts Catalans, evidentment, és molt més cèntric i s'utilitza molt més, sí que es fa servir en certes cases per l'escola de música, també audicions, i es fa servir en certes cases de música, i és molt correcte. És una pena
que per aquest àmbit es perdi. Un plenari que també va aprovar un modificatiu de crèdit que permetrà afrontar les obres de remodelació dels vestidors del pavelló municipal, després que l'ajuda aconseguida pel PAM de la Diputació per a l'asfaltat del carrer Muralla de Santa Tecla hagi resultat ser el doble del que esperaven els pressupostos aprovats per aquest 2019. La renovació del passeig marítim Rafel de Casanova de Tarragona s'inaugurarà el dilluns 15 de març. Així ho ha anunciat el president del port, Josep Maria Cruzeta, que hem vist ara fa una estona. Doncs bé, ara els operaris estan enllestint els últims detalls d'aquesta actuació que ha tingut un cost de 900.000 euros i ha estat finançada per l'autoritat portuària. Aquest és l'estat que es troben les obres de la remodelació del passeig marítim Rafel de Casanova de Tarragona. Ara s'estan acabant d'enllestir els últims detalls dels treballs. Les obres de millora s'han basat en la pavimentació d'un vial amb un carril per cada sentit, un nou carril bici i una zona de pas per a vianants 2 metres més ample. També s'ha enjardinat tot aquest entorn i s'ha instal·lat nou enllumenat. Per altra banda, s'han eliminat la zona d'aparcaments de 80 places que hi havia. La inauguració oficial serà el dilluns 18 de març. Les obres que han tingut un cost de 900.000 euros han estat finançades per l'autoritat portuària. El president del port ha destacat la importància del projecte per la ciutat. Aquest diumenge mateix era una cosa espectacular la quantitat de gent que ja estava ocupant tot el passeig marítim, malgrat, encara, com us deia, li falten els últims retocs. Per tant, és una obra de la que ens en sentim orgullosos en aquesta connexió del Port de Tarragona amb la ciutat que ens té a la seva falda. A l'espera, doncs, d'aquesta inauguració oficial, aquesta zona ja està oberta a la ciutadania perquè tothom qui ho vulgui ja s'hi pugui passejar. Aquesta remodelació del passeig marítim junt amb la passarel·la elevada que creua les vies és un dels projectes més importants que ha fet el port a la ciutat de Tarragona. I el que ja acaba avui és la restauració de les figures de la Font del Centenari de Tarragona, malmeses, recordin, pels actes vandàlics del setembre de l'any passat. Des de dilluns, la unitat de conservació de la Diputació de Tarragona ha treballat per restaurar la mà i el cap d'aquestes dues figures que veuen. Tot i que encara estan col·locades les bastides, la reconstrucció ja està finalitzada i s'espera que en els propers dies es retirin, de manera que la font recuperi el seu aspecte original. El cost econòmic d'aquesta intervenció de restauració ha anat a càrrec de la mateixa Diputació. Si 600 alumnes del segon cicle de l'ESO de 8 centres educatius han participat avui en la marxa de la solidaritat de Mans Unides a Tarragona. Enguany, la ja tradicional marxa ha commemorat el seu 25è aniversari, comptat amb el Camp de Mart, com veuen, amb el punt de trobada dels centres educatius. Allà és on s'ha presentat l'activitat solidària, a més de cantar-hi diferents cançons preparades per l'ocasió. Els 12 quilòmetres de recorregut d'aquesta marxa, en final, a la plaça de la Font, conviden a la implicació dels joves amb l'objectiu de Mans Unides d'acabar amb la fam al món. Els participants han buscat patrocinadors entre amics i familiars amb l'objectiu de portar una quantitat per cada quilòmetre caminat. Els diners recaptats seran destinats a un projecte educatiu a Togo, on beneficiaran a més de 1.000 estudiants d'aquest país africà. Per nosaltres, la marxa, sobretot, és l'objectiu de sensibilitzar el jovent de que hi ha molta gent al món encara que pateix fam. Són 821 milions de persones que necessiten de la nostra ajuda, malauradament. I, per l'altra banda, el que a nosaltres ens agradaria és deixar de fer aquestes coses perquè voldria dir que ja no som necessaris. Llavors, molt contents de poder-ho fer sense haver fallat ni una, però esperant que s'acabi. Hem repassat bona part de l'actualitat d'aquest dijous. Encara ens queden, però, algunes notícies, sobretot les esportives. De seguida passarem per Torredembarra i també pel nou estadi i escoltarem les primeres declaracions de Jordi Balaguer, el nou entrenador del Club Bàsquet Valls a la Lliga EVA. Substitueix Francesc Canals a la banqueta. Ja va ocupar aquest lloc 13 temporades enrere i arribem a l'objectiu de lligar la permanència a la categoria.
Un vell conegut de l'afició local serà l'encarregat de certificar la salvació del Club Bàsquet Valls a la Lliga EVA. I tot i que no tenia previst tornar a les banquetes, afirma Jordi Balaguer que va ser impossible dir que no. Sergi, sí, què tal? Torna a casa seva, eh? És un veterà, en aquest cas del bàsquet català, Lliga LEP, les antigues Lligues LEP també, sobretot Lliga EVA i també Copa Catalunya els darrers temps. Farà el setembre 50 anys i va dirigir el Valls la temporada 5-6. Va ser la del darrer playoff a Lliga LEP 2 contra el Gandia, que va acabar pujant a Lliga LEP 1. Va perdre a Balaguer 3-1. Ara torna amb un objectiu diferent, és salvar la temporada. Un Valls a dues victòries tan sols de la part de perill, de la zona de perill, de possible descens a Copa Catalunya. Serà l'entrenador la temporada vinent, si tot va bé? Tenim la sensació que no, que és simplement un bomber que ve a apagar l'incendi esportiu del sènior de Lliga EVA del Club Bàsquet Valls. Benvingut. A casa no existia el perfil idoni per substituir Francesc Canals i el director tècnic Lluís Cuesta va contactar amb ell. Jordi Balaguer té 49 anys i va dirigir el Valls a l'antiga LEP 2 la temporada 2005-2006, classificant-se pel play-off d'ascens. L'any passat va ser l'entrenador del Cerdanyola d'EVA i enguany ha realitzat tasques de despatxos. El Joan Avallar ja disposa de nou líder. Coneix una mica la casa, evidentment. Té molta experiència en tot el tipus de lligues, tant LEPs com EVAs. Copa Catalunya, coneix perfectament totes les lligues catalanes, és un savi del bàsquet. Sí, hi ha alguns matisos, alguns detalls que intentarem millorar del joc d'equip, però bàsicament jo crec que, ja ho he dit tots, jo crec que és un tema mental, de bloqueig mental, que passa tot sovint en el món de l'esport. Mentrestant, el club deixa la porta del futur oberta a Francesc Canals. És incalculable el valor del treball que hem tingut amb el Francesc. Llavors, desitjo i espero que en un futur puguem ser a través junts amb ell. Balaguer és una solució d'urgència, però difícilment de continuïtat, més enllà del present curs. Balaguer viu a Barcelona i de moment no contempla ser qui dirigeixi el sènior més enllà de l'estiu. Els ballencs passaran per la pista del Salt, al CUE, i ho faran amb només dues victòries de marge sobre les places de perill. Tots els partits són importants. Jo crec que el tema dels matisos dels partits, jo sóc conscient que és el Salt, que és un dels equips que està a la zona baixa, però si guanyem el Salt no haurem aconseguit l'objectiu. El Salt Club Bàsquet Valls es jugarà diumenge a les 5 de la tarda. L'únic jugador actual que va coincidir amb Balaguer l'anterior etapa va ser el pivot JJ Miguel. Gran part del currículum del perfil professional de Jordi Balaguer el teniu penjat al nostre web www.12.de/ en una notícia que vam publicar ahir a la nit. Per cert, avui tenim triple el programa d'esports d'actualitat intersetmanal, on ens acompanyarà justament un dels jugadors d'aquest Club Bàsquet Valls, és el Fernando Boada, amb qui parlarem de tot plegat. Bernabé Barragán, el titularíssim a la porteria del Gimnàstic de Tarragona, s'acosta per fi la Lliga. Tornem a la Lliga amb el Nàstic, encara en zona de descens i com a cuer a 6 punts de la permanència, després d'aquella victòria sense jugar davant el Reus Deportiu. Avui hem escoltat el porter, Bernabé, i és que, ja ho sabeu, toca visitar el camp del Deportivo de la Corunya, favoritíssim per pujar a primera divisió i encara invicta al seu estadi, l'històric Riazor. Atenció a les estadístiques, 8 victòries, 4 empats, quantes derrotes? Cap ni una. Què ha de fer el Nàstic? Trencar aquesta inèrcia. Ser el primer equip a tota la segona divisió, capaç de guanyar el conjunt gallec. I diu Bernabé Barragán que és possible, evidentment que ho és, però també és evident que costa creure en aquesta possible victòria i en aquesta possible remuntada. Segurament els aficionats gallecs consideren que és una setmana propícia per ells per sumar els 3 punts. Que sabemos cuál es la realidad, no hay que negar lo evidente y está claro que el Deportivo yo creo que no es que esté en un buen momento, sino que lleva haciendo una muy buena temporada, creo que es de los mejores equipos que hay en la categoría. Cuando juegas contra los equipos de arriba, la alerta y esa intensidad que te exige el partido desde el primer minuto creo que juega a tu favor. 17 jornades queden encara, o tan sols, podríem dir, a la segona divisió. Abans acabarà la fase regular de la primera divisió de voleibol. Això és el tercer esgraó estatal d'aquesta especialitat. El segon tenim el Voli Sant Pere i Sant Pau que descansa, i el tercer, el Torredembarra, el Sèvol Torredembarra, dirigit pel jugador i entrenador Cristian Vives, i que és la sorpresa agradable del curs. A un punt de les places de play-off d'ascens, marcades pel Sant Martí, l'última víctima esportiva del conjunt de la Torre. On juguem aquest cap de setmana? Doncs dissabte, 6 de la tarda, a la pista de l'Encamp d'Andorra. És el líder en solitari, destacadíssim. 6 jornades per davant, gairebé sense marge d'error, tant pel Torredembarra com pel Sant Martí.
però temps per la il·lusió. Per ell, aquí el tenim, escoltem l'entrenador. Nosaltres tenim desplaçaments a priori complicats, Sant Martí també està bastant complicat i bueno, estem molt parells amb aquest tema. El Sant Martí no és millor equip que el Cèbol, però sí que és un equip que té una projecció de futur molt interessant. I avui acabem descobrint els projectes artístics de diferents escoles i instituts de la ciutat de Tarragona. Sí, es poden veure a l'espai Kese, a l'exposició L'artista va a l'escola, una mostra peculiar que apropa l'art més actual als centres escolars de la mà d'artistes propers. Obres com aquestes s'han elaborat en diferents sessions entre l'alumnat i el professorat. A Marta, acabem. Que vagi molt bé. Fins demà. Adéu-siau. Adéu. -siau. Adéu.